Precisament una de les coses que s'ha destacat dintre de la reunió és que el Buró només pot utilitzar arguments o consideracions de tipus estrictament tècnic relacionat amb el bon govern de la casa i la seva capacitat de treballar correctament al servei dels ciutadans europeus. Però no hi ha hagut cap mena de disquisició, diguéssim, política, no, en absolut.